Rafael Nadal comença el 2014 com ha acabat el 2013, amb una victòria avui contra Tobias Kamke a la segona ronda del torneig de Doha. Partit a partit, victòria a victòria, no hi ha més secret, és el que diu ell sempre. Bon vespre, Rafael Nadal, ja és als quarts de final del primer torneig de l'any. El d'avui contra Tobias Kamke no ha estat un partit fàcil. 3 sets i gairebé 2 hores i mitja de joc ha necessitat el número 1 del món per superar el tenista alemany. Un únic trencament li ha bastat a Rafael Nadal per adjudicar-se el primer set. El manacorí ha sortit molt activat i la seva dreta feia estralls. En el segon parcial, les coses han canviat, tot i regalar-nos punts antològics com aquest. Val la pena veure el repetit. Rafael Nadal arriba una deixada impossible i creua la pilota lluny de l'abast de Kamke. Un cop que bé mereix un aplaudiment. L'alemany no s'ha mengut a baix. La seva dreta ha començat a funcionar i així s'ha arribat al tie-break. Maribel, la germana d'en Rafael, no ho veia gens clar. I en la mort sobtada, Kamke ha oferit tot un recital. S'ha posat 5-0 i ja no se li ha escapat el set. 1-1 i tornem a començar. Qualsevol altre podria haver acusat el cop, però no el número 1 del món. Francis Roig, el seu company de dobles, ha vist com Nadal ha posat la directa i amb un altre 6-3 en el tercer parcial ha tancat la classificació per als quarts de final. I bé, el rival de demà als quarts de final, com bé dèiem, serà l'actor Ernest Gulbis, que avui s'ha desfet del polonès Lukasz Kubot en 3 sets. Fins ara, Gulbis i Nadal s'han vist les cares en 6 ocasions i la victòria sempre ha estat pel tenista manacorí. Un triomf de Monterbe, 2 sobre terra batuda i 3 en pista ràpida. El darrer precedent de Montciment va ser l'any passat, als quarts de final d'Indian Wells. Nadal, llavors, va guanyar en 3 sets.